I diré algunes coses políticament incorrectes avui. Però em sembla que al Parlament hem de posar també sobre la taula el que es comenta sota els sostres de les escoles. Més autonomia, que cada escola tingui el seu model pedagògic, lingüístic, educatiu i que els pares tinguin el dret a decidir i triïn. O que molts centres de Catalunya es donen aprovats també injustificats. Molts cops amb el patiment, amb la recança, sense que ho vegi clar el claustre. Ens parlava vostè de que estem millor i, efectivament, i per això li demanem que aprofundim en la millora del sistema educatiu. I li demanem, consellera, que ho fem sense prejudicis. Necessitàvem a fons una reforma. I el govern d'Espanya ha aprovat la LOMCE. Eixos que té la LOMCE: la cultura de l'esforç i el mèrit, la llibertat i l'autonomia dels centres, també els públics, la personalització dels itineraris, l'adequació de l'educació a la personalitat i les capacitats de cada alumne, la formació orientada al mercat laboral, l'AFP molt més forta. Consellera, amb quin d'aquests principis vostè no està d'acord? Amb quin d'aquests principis? Per tant, li demanem que no actuï moguda per prejudicis, sinó que apliqui la reforma de l'educació, que sortim de les trinxeres, consellera. Ha parlat també aquí, parlava el senyor Mateo, sobre llengua. Se'ns ha posat sobre la taula una proposta adequada, raonable, que és que un 25% de les classes siguin en castellà. Consellera, arribem a un gran acord lingüístic. Deixem-nos de trobar els tribunals per trobar-los en un gran acord raonable, en un marc de diàleg raonable sobre la llengua. Per què els fa por que un 25% de les classes siguin en castellà? Fins on estan disposats a tibar de la corda de la serrilitat? Portem barretina, consellera, portem-la, però no portem-la tan avall que ens faci tancar els ulls pel sentit comú i per la realitat del segle XXI. Hem d'atendre la diversitat a les nostres aules. Ho hem de fer, però tot té un límit. I jo no vull valorar aquest fet, només el vull posar sobre la taula perquè, com dic, al Parlament hem de parlar de les coses que preocupen també els mestres. I als mestres els preocupen i als professors els preocupa que quan han de posar un examen hagin de posar 5 exàmens diferents. Hagin de fer 5 o diversos exàmens diferents per adaptar-se a la diversitat que hi ha a l'aula. Perquè aquí pot haver una injustícia. Perquè fer el mateix examen pot ser una injustícia, però fer exàmens molt diferents pot ser també una injustícia. I això és un tema complicat, ja ho sé, però també és veritat que molts mestres ens ho diuen i